La nit estèrica, el teu magazín nocturn. I estem escoltant la fantàstica veu del Frederic Estran. Molt bona nit, Frederic. Molt bona nit. Primer de tot, gràcies i agrair-te que has vingut des de Llançà. Déu-n'hi-do. I que, ostres, que t'estem superagraïts. I va, explica'ns una mica... El diumenge vau fer aquest doblet en el Palau Sant Jordi. Com ha sigut l'experiència? Com va anar? Ha sigut una experiència brutal, encara Hi ha ressaca. hi ha ressaca emocional d'aquell dia. La veritat és que va sortir tot rodat, vull dir, ja no només el que jo vaig fer, sinó el que els companys van fer, i tothom ens ha dit que ha sigut un concert màgic. Clar, hem de dir que qui participava eren els exconcursants d'Eufòria. Això, sobretot, tinc curiositat per saber aquest compte enrere. Vosaltres, quan ja sabíeu quina seria la data d'actuació al Sant Jordi, des de que s'acaba el concurs, entenc, no? És el compte enrere? Sí, Més o menys. Això, com ho has anat visquent, sobretot quan s'estava apropant? Aquesta gestió dels nervis, aquest que no t'ho creies... La veritat és que he estat molt tranquil. Ah, sí? Sí, però per una raó que em marca la diferència. I és que durant el programa has de cantar davant d'un jurat que t'ha d'avaluar. Ha de dir això sí, això no, t'han de posar a prova, no? I en el Palau Sant Jordi cantes davant de moltíssima gent, però gent que ha pagat una entrada per venir-te a veure perquè són fans del programa, clar, perquè els agrada. Llavors, clar, o sigui, en el Palau Sant Jordi la gent va a gaudir-te. A Eufòria van, doncs, a analitzar-te, no? Llavors això canvia un món. I impressiona veure tanta gent allà en el Palau Sant Jordi? Perquè em deies que tu ja venies d'un altre lloc, que havies vist... Sí, jo abans d'anar a Eufòria em vaig presentar a un curs de Suècia, que el format és una mica semblant, i la final d'aquell programa es feia en un Palau Sant Jordi. No era un concert, era la final. I era cantar davant de 16.000 persones també, com al Palau, no? Això ja tenies avantatge. Però què va passar? Que jo, o sigui, els càstings per Eufòria eren 30 de novembre, 1 i 2 de desembre. I la final d'aquest programa era l'1 de desembre. Ostres! Llavors jo vaig cantar allà i vas venir. I vaig, sí, d'Empalme, vaig anar a fer el càsting d'Eufòria. Uau! Hosti. Sí, jo sí que va ser una experiència brutal. Ara deies que tu en el teu cas estàs molt tranquil, no?, diguéssim, però sí que vas notar-ho amb companys, i suposo que tu una mica de nervis també abans d'entrar a l'escenari davant de 15.000 persones, una miqueta, sí, no? No, és el que et dic, que em sentia estimat, em sentia valorat, em sentia... Per mi és una cosa que... Per una por per fer un gall o per no estar... No, Frederic, un gall, impossible. Els dies anteriors sí que portava, o sigui, i encara se'm nota la veu, estic una mica refredat, i sí que era l'únic que dic, ostres, cantar al Palau Sant Jordi i estar refredat, vaya putada. Però no, va anar tot bé i vaig dir, confia en tu mateix, confia en que anirà bé, i ja està. I els companys? I això ho vaig fer. És que jo tinc molta curiositat per saber aquesta gestió de nervis, perquè jo estaria cagat a sobre. Sí. Bueno, sí que és cert que el portar tot el tute des del febrer, que clar, nosaltres comencem els assajos i tal, amb Eufòria comencem a mitjans de febrer, ja és tot, no? Llavors, clar, estàs molts mesos cantant a l'escenari, davant de gent... Estàs habituat, no és com si ara hi hagués un peron de 4 mesos i llavors hem de fer el Sant Jordi. No, és que acabes Eufòria i ja al cap de 3 dies ja has d'anar a fer això, fer l'altre, als assajos. Llavors és que no ha sigut tot rodat, no parem. Clar, també si tu vas a pensar, potser t'ha vist més gent des de casa que la gent que t'han vist en el Sant Jordi, saps? Tot i que siguin 16.000 persones o les que capien al Sant Jordi, no? Vull dir, des de casa t'han vist milions. És que és això, i tot depèn de com tu ho enfoquis, no? Jo crec que un dels meus fallos en el programa ha sigut enfocar-ho també des de
això, no?, que em jutjaran, tal i qual, i llavors estàs a dalt de l'escenari, però això sempre, estàs a l'escenari i tens molts pensaments que et van venint, en comptes de deixar fluir, ser tu. I jo, pues, al Sant Jordi dic, va, ja està fet, ja sóc jo, ja està. I quina és l'experiència més guai que t'emportaries d'aquest programa d'Eufòria? Una molt bona pregunta. Et diria que en molta part els companys i haver estat, no, posant-me a prova, però crec que el que més m'emporto és el fet de dir, vale, quan vaig sortir vaig sortir amb el cap ben alt, tranquil, perquè ja dic, no em cal l'aprovació de ningú, necessito la meva, no? I després si tinc l'aprovació d'altres, perfecte, però és més important la meva. Jo crec que això és el que més m'emporto i sentir-te valorat per tantíssima gent, això és una que no havia experimentat mai. Bueno, de fet, la primera vegada que et van fer fora es va demostrar que la gent, bueno, tothom va votar, tothom es va queixar de que et volien a dintre del programa una altra vegada. Sí, i una que m'emporto és que durant tot el pas del programa he sigut jo mateix. O sigui, jo em miro i dic, aquest sóc jo, saps? Puc tenir els moments menys, X, etc, però sóc jo. No he hagut de dir, vale, perdó, vaig a fer un personatge o... No, sóc jo mateix i ja està. Jo crec que això és algo molt, molt important. Tenir consciència tranquil·la. Ara també comentaves que per tu també ha estat un repte, posar-te a prova, no? Entrar en aquest concurs i, òbviament, al Sant Jordi i tal, però clar, al moment en el que entra Frederic a l'inici del concurs, amb el que marxa, la millora ha estat com a artista, tu diries que has crescut molt? Sí, jo diria que m'he portat moltíssimes coses, sobretot el fet d'alliberar-me més, no? de molt de pes que he tingut sobre meu durant molts anys. Hi ha un creixement no només com a artista, sinó com a persona, no? I és una que va creixent en paral·lel i espero que mai acabi de créixer. I van haver-hi dos temes que van enamorar Catalunya, que va ser el Rosó i el Grande Amore. Com els vas viure tu, cantar aquests dos temes? El fet de... Clar, jo, el líric, és una que ja havia deixat aparcat i apartat des de feia molt de temps. I, clar, quan em van dir que cantava el Grande Amore, va ser ostres, quina por, no?, haver de tornar a treure tot això, perquè a la meva etapa lírica sempre se'm va com criticar molt el fet de que jo també m'agradava cantar pop, i no sempre volia fer tot líric, no? I a la meva fase, lírica, o sigui, és com que he tingut una mica dels dos mons, del pop i una mica del líric, i el fet de poder-ho fusionar és algo que em feia molta por, però després dic, ei, fes-ho, sigues tu i deixa't lliure. Sí. Llavors va ser una experiència brutal, tot i que dic, ostres, em podria haver alliberat encara més. Durant tot el programa és algo que he experimentat, no? Però bueno, de tot s'aprèn. T'has mirat, un cop ja havia sortit del concurs, diguéssim, no seguir-lo veient, que entenc que sí, però has mirat el teu pas, les gales en les que has participat o així? T'ho has remirat a casa? Tota la gala no. Tota no? Sí que, bueno, el que he mirat són les meves actuacions, però això ja, quan acabava el programa i tornaves cap a casa, al cap de, no sé, d'una estona estava al cotxe i ja penjaven el vídeo i llavors ja estava jo mirant on m'he equivocat, que no sé què. Sí. Imagino que aquests dies sense el programa has seguit composant i fent cançons. Jo acabava el programa, acabàvem a la 1:30, 2 de la matinada, els divendres, i anàvem cap a llançar. Jo arribava a llançar a les 4:30. No dormia i a les 9 ja estava amb el productor per anar avançant temes i anar avançant coses. I no podia ser a les 11, a les 12, havia de ser a les 9. Havia de ser a les 9. Quedava una mica més tard. Sí, perquè per aprofitar el dia al màxim. Molt bé. I això, el tema composar, tu segueixes composant a dia d'avui? Sí, home, més que mai. Més que mai? Sí, tant. Jo ara, bueno, no sé si explico ja Sí, el del tema nou, no?
Bueno, ara al juliol, a finals de juliol llançaré un EP de 6 temes, molt variats entre si. El disc solament es dirà 360. I entre d'ells hi ha una habanera sardana. Explica'ns això, que és molt interessant. Que jo crec que és la primera habanera sardana que s'ha composat com ho has fet, en la això? història. Com ho he fet o el per què? Bueno, el per què i com. T'explico el com primer. Vale. No, bueno, t'explico el per què. Vale, va. Que el per què ja també forma part del com. Jo vaig començar a cantar a una coral, a Llançà, quan tenia 12 anys. Allà hi havia un veí meu que hi cantava, que és qui em recollia a casa i em portava a la coral. Durant 4 o 5 anys, clar, 2 cops per setmana, aquest home doncs, em portava, estàvem allà xerrant, durant hores i hores i hores. Clar, jo tenia 12 anys i ell en tenia cap a 80. I durant tants anys que vam estar junts vam crear una amistat, vam afiançar una amistat que perdurarà tota la vida, no? Era un home fanàtic de la vinya, de la vida, però sobretot de la sardana. I abans de morir em va demanar que un dia escrivis una sardana. Aquest home, durant més de 50 anys, va ensenyar de forma desinteressada a la gent del poble i turistes de fora, als estius, a ballar sardanes. Va ser un dels fundadors de la colla sardanista de Llançà. I ja et dic, és un home apassionat de les sardanes. I per això vaig dir, vale, va, és el moment de fer la sardana. Tot un gran repte, no? I a part dic, saps què? Ja que ja anem a saco, no? Per què no començar-la com una habanera? I així serà. Hosti, que xulo. Així serà. Sí. De fet, també volia involucrar moltes coses de Llançà, no? Per dir, soc en Frederic, soc de Llançà i mira, hem fet això. A la cançó, qui fan els cors de la sardana i de la habanera i tal, és la mateixa coral en la qual jo i ell ens vam conèixer, la coral Per Andreu. Vaig anar un dia allà, els vaig portar a una habitació separada, els vaig gravar amb un micro, que guai. A la gent gran, i clar, estaven una mica collonits perquè no estan acostumats a que es gravin, no, així sèrio i tal. Després res, amb el productor, teníem 30 pistes diferents d'àudio seves. Res, els vam afinar, els vam posar una mica d'autotune, una mica de reverb i ja tenim els integrants del coral Per Andreu. Quin bon homenatge. Sí. Suposo que el procés per tu també va ser emotiu. De fer la cançó. Molt. I tindrà videoclip, aquesta cançó? Aquesta cançó tindrà videoclip, el gravarem el dia 10, durant el dia 10 i després el dia 14 gravarem en un vaixell i tal, però el dia 10 gravarem a Llançà. A les 4:30 gravarem la sardana al centre del poble. I això, bueno, si hi ha algú que vulgui anar-hi, no? Pot sortir en el videoclip d'en Frederic. I tant. S'ha de saber ballar sardanes per això, per sortir-hi? Bueno, si jo sé ballar sardanes, qualsevol persona pot ballar sardanes. Bueno, i quins altres temes, què més hi haurà en aquest EP? En aquest EP hi ha el primer, que és una sorpresa completament. Jo crec que no us deixarà indiferents. Home, després de la sardana habanera, no sé què més em pot sorprendre. Vale, doncs ara t'explico. Reggaeton? Reggaeton amb no, el primer tema el deixo com amb un interrogant. Vale. Perquè, sí. Vale. El segon és un tema amb vibes d'estiu, barrejat així amb afrobeat i tal. Que xulo. Ha de sortir ja, això, no? Sí, sortirà. Després, el tercer tema es titula Abella Maya. Vale. Que l'estrofa diu: m'has deixat amb la mel als llavis, s'ha de seguir, no vull que això s'acabi, vaig volant com l'abella Maya perseguint una flor entre les teves cames.
Vaja. És subtil. Sí. I després hi ha un tema que és de frases fetes en català. Mola. No sé si et sorprèn tant com la Vanessa Sardana, però bueno, ve de gust escoltar-la, sí. Tota la cançó és de frases fetes. Surt també la meva àvia. Ah, mira. Dient una frase i tal. Després hi ha un altre tema. Ara anem al quart, no? No. 1, 2, 3... 4. El cinquè és la Vanessa Sardana. I el sisè és un tema trap barrejat amb la Lacrimosa de Mozart. Ostres. Però... Sempre fas sí que és per estar-se des de les 9 amb el productor, Sí. És que, clar, a més és això, que no fas només un estil, o sigui, fas molta barreja, moltes... Sí, Està xulo, això. Jo el que tinc moltes ganes de fer, no, és seguir creixent com a artista i que ni jo mateix sé de quin estil serà la següent cançó que escolti, perquè és que a vegades vaig caminant o vaig tal, que sempre vaig amb els meus cascos, mira, sí que es porto. Però tant en tant sento alguna cançó o sento algun estil i dic, ostres, que guai això. I em quedo amb això en el meu subconscient i al cap de X mesos o X anys dic, ostres, allò que vaig sentir ho podria ficar aquí i llavors és... I és bastant de fluir, sobretot a l'hora de tancar els temes, de dir, vale, ja està. O ets molt de filar prim i retocar i refer i borrar això i afegir? Jo... bastant tal com raja. Com que també tenim una data límit, no?, per entregar, o sigui, els temes, i dic, vale, tal dia llançaré, doncs aquest dia serà el dia límit. Jo estic sempre allà escoltant, reescoltant, tal, fins l'últim moment, que jo, clar, ja tinc com a, entre cometes, perfeccionista que sóc, no? També tinc acceptat que potser mai estaré 100% content de llançar, però també ho tinc acceptat, dic, sé que quan arribi aquest moment és perquè ja estaré tan saturat d'escoltar aquesta cançó, veuré cada fallo, veuré tal, però, i dic, quan arribi aquest moment sé que la cançó està preparada per sortir. Hem de dir que la gent que vegi l'entrevista per YouTube va amb els cascos de la ràdio que li deixem nosaltres i amb els seus, ara deies que escoltes música i reescoltes. Què hi trobem al teu Spotify, a la teva playlist, ara mateix? Què estàs escoltant? Ostres, ara... Amb què estàs, sí. Alguna que estiguis escoltant molt últimament? Pues ja et dic, les meves cançons per millorar-les. Les teves, en bucle? En bucle, clar. I la gent, clar, et diu, és que, tio, només escoltes la teva música. I jo dic, és que el que passa és que no tinc temps per escoltar altra música perquè sempre estic composant. Saps? Llavors, sempre tinc una altra cançó o un altre tema en ment per fer i tal. Llavors, clar, això crec que us explotarà el cap perquè... Més? No, perquè m'entenguis. Jo, que això és una exclusiva, no? Però ja ho llançarem. La nit estèrica. Llançarem un vídeo explicant-ho tot. Durant el meu pas per Eufòria, sempre s'ha dit, no, lo de buscar un artista 360. I aquí vull demostrar que jo sóc un compositor i un cantant, no? 360. Llavors, com que en el primer EP dic, vale, ficaré 6 cançons. El meu cap, automàticament, va fer la divisió 360 entre 6, 60. I em va venir al cap un rellotge. Sí, Dic, si cada minut és un disc i cada disc té 6 cançons, 60 per 6, 360. Llavors aquest projecte, amb el qual jo i el meu noi d'audiovisuals i el meu productor, o sigui, ara al juliol llançarem l'inici, el primer minut de lo que serà, de tot el que serà el projecte, que durarà potser 10 anys. Uau. I seran 360 cançons. Uau. En total. Llavors... I quin dia de juliol tenim ja data? No tenim, jo crec que serà del 25 al 30. Molt bé, ostres, però moltes ganes... Mira, ja, o sigui, la Vanessa Sardana, vale, però el trap amb la cançó de Mozart... Sí, no. Hosti, això... No vull escoltar això. Genial, I que tenim concerts a la vista? Sí, tenim concerts, l'únic que... sé quin dia, però molts no recordo a on. Vale. Però hi ha alguna pàgina web o alguna cosa, o l'Instagram, o...
que la gent no Clar, jo pugui aniré anunciant Aniràs anunciant. a l'Instagram, això segur. Hi ha una a llançar que farem crec que el dia 7. A veure, aquí l'Ester, la seva mare, ens està xivant. 12. El dia 7. El dia 12. A veure, El dia 12... Dia 7. No. 7, no. Ja. 12. El dia 12. Sí? No ho saben, Bueno, no sé. Bueno, una Port de la Selva i una Llançà. Sí. Que busquin, que mirin. Bueno, també, que no els hi donem tot fet, tu, que busquin una mica, també. Exacte, ja. Home, clar. Després... Clar. I ja d'això... I què anava a dir? El dia que vam parlar amb en Frederic, que va entrar per telèfon, que era just quan l'havien fet fora i tal, ens vas dir alguna cosa així com que t'agradaria fer una cançó amb cada un dels concursants d'Eufòria i això. Això seria pel segon disc. Que seria el minut 2? Seria el minut 2. I ho tens aparaulat amb alguns companys? Sí, ho tenim aparaulat. Sí, Ho tenim aparaulat, sí, tant. No sé quants podran contribuir-hi, però sí que està totalment aparaulat. I ja tens una idea potser de quines cançons... Bueno, també seran composicions, o sigui, imagino que no hi haurà res de versions, serà composició... No, seran temes propis amb els quals volem col·laborar. Jo intentaré fer la barreja de tal forma, no? Per exemple, tenim un tema, vale. Si tinc... Perquè clar, en aquest programa tenim personalitats molt diferents i estils molt diferents. Llavors, de dir, vale, va, vosaltres dos, aquest tema seran vosaltres dos, vale, doncs vaig agafar la teva essència i ficar-la aquí, vale, i quan hi hagi el canvi ho portarem en el teu estil. Llavors, serà un EP amb diferents estils, no? Però intentant aportar l'essència de cadascú. I abans deies que no pares de composar, en tot moment estàs composant. Quants temes tindries, dic a nivell de lletra, quants temes podrien sortir ara? Quants temes tens a la recàmera allò esperant per sortir? Hi ha número? Tinc molts, o sigui, jo potser n'he fet ja, no sé, potser en tinc 50 o així. 50? Que ara si no hi hagués filtres, vinga, 50 temes de cop. Bueno, sí, els podria, però molts també ara són en suec, en castellà, i aquest projecte el vull fer en català. Llavors, jo no composo perquè m'agradi, ho faig perquè necessito composar, llavors és com que sempre estic fent. Perquè és molt important la música, no? Per tu? És que no, el problema és que no sé què seria la vida sense la música, llavors, clar, no... Però quants instruments ens vas dir que tocaves? A veure, tocar bé, o mínimament bé, el piano, la flauta de bec, per ordre, Després, clarinet, aerofon, que és un instrument guapíssim, que és un instrument electrònic. És el que vas pujant i baixant la mà, no? No, allò és un... Teremin. Això. L'aerofon és un instrument que es toca com un clarinet, més o menys, però tu l'endolles a l'amplificador i va per MIDI, també. Tu pots fer qualsevol so que vulguis. I això tinc pendent ficar en un concert, en una cançó i fer un solo brutal. I la gaita. Ostres! La gaita també, sí. O sigui, aquests els que ve, i els que més o menys també d'allò, quants altres més? Pues tot el que hi hagi, jo intentaria... Tot el que hi hagi, Tot el que hi hagi, jo intentaria anar allà i remenar una mica. Quina passada. Sí. Molt bé. Doncs, bueno, això, tothom qui vulgui veure en directe el Frederic, aquest mes de juliol, tant a Llançà, en el Port de Llançà, com al restaurant El Brascó, del Port de la Selva. Que busqui data, i que busquin a Instagram, allò, que es comprin les samarretes, que jo em porto una, aquí al merchandising. Cert. Què? Faig així, la samarreta, que se'n vegi, la gent que ens mira per YouTube. És la primera vegada que portes potser merchandising del... De la persona que ve, sí. Què deies, Otto? Que és la primera vegada que portes merchandising de la persona que ve. Sí. Sí. Ojo, que és la primera vegada, imagina't. És que ens estimem molt amb l'Ester. Doncs, i res, això, i tothom qui vulgui saber més d'en Frederic, que a les xarxes socials, suposo que a Instagram... Sí, soc molt actiu a l'Instagram, és la principal, llavors allà anem penjant molt de contingut. Doncs tothom a seguir Frederic Estrany. Frederic Estrany? Sí, vale. sí.
Frederic amb K. Frederic amb K, sí. Amb K. La cosa és escriure-ho bé, llavors escrius Frederic i ja... Aquí a Catalunya no n'hi ha massa. I ara què, cap a llançar? Un altre cop? Cap a llançar. Pararem a sopar a algun lloc, Ben fet. que ens recomanis i... Ens trobarem, perquè jo també pujo avui cap allà dalt. Mira, pues mira, home, torno amb... Trobarem per la carretera. Doncs moltíssimes gràcies, Frederic, per haver vingut. La nit estèrica. El teu magazín nocturn.